Bé, ja us he vingut a explicar el programa de suport emocional als professionals, però abans m'agradaria dir-vos una miqueta la cronologia de com s'ha creat. No? Com sabeu, la figura dels referents de benestar emocional, com ara jo, fa molt poquet que estem incorporats a dintre dels CAPs. Jo vaig ser de fase 1, que va ser a octubre-novembre de l'any passat, i quan vaig entrar, la primera necessitat que vaig observar va ser precisament de dins cap enfora, no? Va ser jo sóc molt fan de qui cuida el cuidador, llavors em vaig fer la pregunta de qui cuida els nostres professionals sanitaris. Vaig trobar doncs, un equip desgastat emocionalment, després de 2 anys de pandèmia al peu del canyó, amb agendes plenes, doblant horaris per Covid, bueno, no cal que us ho expliqui. A partir d'aquí vaig creure doncs, necessari doncs, començar a fer alguna sessió des de dintre, justament per això, pels professionals del CAP. La primera sessió que vam treballar va ser comunicació assertiva. Per què? Perquè a vegades es produeixen certs mals entesos, tant entre professionals com amb usuaris, com també el taulell, perquè són la primera cara visible, és on atenen moltes queixes, i doncs, vam donar eines i estratègies doncs, per afrontar aquestes situacions. Després vam fer també sessions de mindfulness, sessions de tècniques de relaxació, i a partir d'aquí es va crear un grup d'intervenció de suport emocional als professionals de l'atenció primària. Es van buscar d'altres referents emocionals, com ara jo, que havíem treballat, doncs, ja havíem començat a treballar també amb professionals, i ens vam ajuntar, i cadascú va explicar doncs, una mica les seves experiències. Vam crear aquest grup per crear i muntar aquest programa que us explicaré ara mateix. Els objectius d'aquest programa és prevenir i promoure el benestar emocional per tal de minimitzar l'aparició de problemes de salut emocional. També dotar els nostres professionals d'eines i estratègies per poder afrontar situacions estressants de la vida laboral d'una manera més sana. Com ho farem això? Doncs mitjançant una formació teòrica pràctica de diverses temàtiques i empoderar d'aquesta forma els nostres professionals sanitaris. Les sessions seran grupals. Per què grupals? Creiem que hi ha diversos avantatges de fer-les grupals. Perquè els participants perceben que no són els únics que tenen la problemàtica, això es diu universalitat dels problemes, fomentem l'altruisme, jo ajudo els altres i els altres m'ajuden a mi, observo altres punts de vista que em fan reflexionar i també em sento com més recolzat. Qui impartirà doncs, aquest programa? Doncs els referents de benestar emocional que hem estat repartits doncs, a tot el territori, a l'atenció primària. Es tracta de que aquests referents, a partir d'aquest programa, puguin detectar les necessitats de cada equip. O sigui, els referents, després de tot el programa que us explicaré ara, han de saber quines necessitats tenen dins del seu CAP. Per què? Perquè cada CAP serà diferent. Potser hi haurà algun CAP que necessitarà més treballar la comunicació, n'hi hauran d'altres més la cohesió grupal o simplement ventilació emocional. El programa consta de 12 sessions, són sessions voluntàries, es realitzaran als CAPs de 2 a 3, d'una hora aproximadament, i important és per tots els professionals del CAP. Les sessions tindran una estructura, sempre seguiran la mateixa estructura, hi ha una part teòrica, que és una part petita, de 10-15 minuts, que nosaltres facilitarem als referents de benestar, els facilitarem un PowerPoint. La segona part serà una part més pràctica, és una part més dinàmica, és el gruix de la sessió, serà on es faran dinàmiques, exercicis, metàfores, royal planes, i acabarem amb una part de relaxació que durarà més o menys uns 10 minutets. S'han creat aquests grups d'expertesa en cada una de les sessions, en les quals s'han anat treballant i unificant tots els continguts, tant teòrics com pràctics. Hem creat els cercles, com bé deia l'Ariadna, també hem tingut drives particulars, hem estat treballant-hi molt. Les temàtiques són molt diverses, aquí podeu veure totes les temàtiques, les que han quedat, que són gestió emocional, gestió de pensaments, gestió de l'estrès, habilitats comunicatives, empatia, escolta activa, autocura, autoestima individual grupal, ansietat, mindfulness, activar la motivació, resolució de problemes, psicologia positiva, l'expressió emocional mitjançant l'art, seran les sessions. Però com he comentat abans, un cop acabat aquest programa,
el referent de benestar emocional podrà detectar aquestes necessitats. I a partir d'aquí es tracta de crear un espai, de crear un espai on obtenir eines i estratègies. A mi m'agrada molt el símil amb el calaix de sastre, no? Què és un calaix de sastre? Se trenca un botó i obres el calaix de sastre i trobes fil i agulla i les regles. Se t'enganxa una cremallera, obres el calaix de sastre i trobes aquelles estisores que fa que arreglis la cremallera, no? Doncs, seria doncs dotar els nostres professionals d'aquest calaix de sastre ple d'eines i estratègies. Serà un espai també on afluixar i alliberar tensions, compartir conflictes i trobar suport entre els companys versus la solitud i la incomprensió. Serà un espai on deixar aquesta motxilla o la càrrega emocional negativa per tal de no emportar-se a casa aquests nervis i l'estrès. No es tracta com de buidar, es tracta de fer una ventilació emocional dintre d'aquestes sessions. També comentar-vos que si apareix algun cas d'algun professional que precisés alguna atenció més personalitzada, s'orientarà cap a la seva UBP tal com anem fent fins ara. I que aquestes sessions també poden ajudar a aflorar situacions de risc psicosocial que també s'hauran de canalitzar a través del CADEAP a la unitat de prevenció de riscos laborals. Des d'aquí, per acabar, voldria agrair la tasca de tots els components, no?, que hem fet aquests equips, la seva implicació, el seu treball. Ha estat una feina dura, però alhora molt gratificant, i referent a dir-vos també que aquest programa ha estat creat i fet per als professionals, per donar suport a aquests professionals que has fet i per vosaltres. Vinga, gràcies.